Bruno Pérez, com estàs? Molt bé. A veure, m'han dit que has estat víctima d'un intent d'estafa. Avui no parlaràs només del que ens pot passar, sinó del que també t'ha passat a tu. A tu també et pot passar això? Sí, més que estafa ha sigut amenaces. Han sigut per la meva professió. He rebut unes amenaces fortes. Va sortir una sentència la setmana passada en la que es parlava molt bé de mi i casualment l'endemà vaig rebre amenaces greus, realment greus. I dintre les amenaces explicaven moltes coses de la meva vida passada, de totes les activitats que jo havia fet en un poble. Ara, per exemple, la Setmana Santa feia de Cristo, feia moltes coses. I realment me va fer adonar-me que aquesta informació que hem penjat fa anys enrere, si se't treu ara i a més la pots treure fora de context, pot tenir repercussió. També en aquestes amenaces s'explicava molt bé quines persones jo tinc properes, quines aficions tinc, etc. I això m'ha fet adonar i per això he esborrat els meus perfils personals i només he deixat els perfils professionals, sempre i quan he sigut conscient des del primer dia que vaig tenir xarxes socials de que penjaria les coses necessàries, les coses que jo volia dir en el seu moment. Però entén-me, jo no t'haig de parlar ara de Setmana Santa del 2009 o del 2010 en aquests moments. I per això he agafat i he tingut que esborrar. I aviso a tothom que aquest excés d'informació que sense mala fe estem penjant ens pot arribar a portar problemes. Ja és una de les tendències que hi ha ara actualment amb xarxes socials, que la gent està començant a agafar consciència i està començant a esborrar perfils, i no només esborrar perfils, jo aconsello a esborrar la informació, que és un pal, o sigui, no és agafar i ho borro, no. Has d'anar un a un i has d'anar esborrant. Però guaita tu, que cada X anys et toca anar al garatge i netejar, doncs ara m'ha tocat fer-ho amb les meves xarxes privades. Per tant, de la meva vida privada no hi ha res. Escolta una cosa, podem saber el tipus d'amenaces? Sí, de tot tipus, des d'amenaces d'amor, amenaces a fer mal al meu entorn. Però això ho has posat en mans ja de la justícia, evidentment. No, i a part, esclar, un anònim per correu i a mi, no sé com dir-t'ho. Ja s'han enviat les balises que s'han d'enviar. Ja saps qui hi ha al darrere. Ja està. Però... I era algú conegut? Era algú... Sí, algú d'una relació... Has pogut tibar del fil i saber qui hi ha darrere i, per tant... Degut a la sentència aquesta... Estàs mirant el Carles? Sí, perquè... No, és que, espera, que jo també el vull mirar, perquè no sé si té alguna informació que se m'escapa. No, perquè ell sap que aquestes coses passen. Aviam, les nostres feines delatem a gent. Aviam, tu quan fas el teu informe pericial dius que sí o si no, no... El problema i la sort de tenir en aquest programa el Bruno i de tenir-lo a l'abast dels seus amics i de la gent en general és que el problema per ell és que ha trepitjat molts callos en la seva vida professional. És a dir, ha fet molts informes, moltes averiguacions de gent que es creia impune o que creia que mai se sabria la veritat d'allò que havien fet malament. I gràcies a forenses com ell, com altres, però ell en concret, doncs tot això ha aflorat. I ha aflorat com a element probatori empíric en mans d'un jutge. I això provoca que s'ha fet justícia, però en aquest país, quan es fa justícia, sempre hi ha un dany col·lateral, i el dany col·lateral és que si a més aquell que has fotografiat és poderós, aquest poderós acostuma a tenir memòria i a ser mala gent. És a dir, que si es fa justícia, després hi ha revenja. Acostuma a passar. Sí. Doncs vaya desgràcia. Perdona. Acostuma a passar. Per això està la policia, per això està la denúncia, per això està l'empart, diguem-ne, jurídic, i vaja, Però vull dir que, des d'un punt de vista, tu dius, jo he esborrat tot el meu perfil, això ha tingut unes conseqüències per tu, perquè tu recomanes que la gent no pengi molt la seva vida, perquè això sempre ens ho recomanes. Però no sé què tenies tu, perquè tampoc no sé què portava el teu perfil ni res, però no m'imagino que portés masses coses complicades, com perquè tu hagis de fer molta neteja, no sé. És a dir, si hem de netejar allò innocent o allò que forma part del nostre dia a dia... Mira, un tema important és... Què ens està passant, no? Quan tu penges informació, el problema està
que tu no saps com l'altra persona gestionarà aquesta informació. Jo ho explico sempre a la mainada, els dic, aviam, no pengeu fotos dels garatges de casa, amb el garatge, amb la matrícula del cotxe, amb la moto del teu pare. Per què? Perquè jo sapiguent la marca, el model de la moto del teu pare, jo li faré un phishing, li faré un correu fals a l'empresa del teu pare dient-li: escolta, que sé que tens aquest model de marca de moto exacta, que hem trobat un error, ens l'has de portar i has de fer clic aquí per demanar-me hora, no et costarà ni un duro, però tu me l'has de portar. Clar, això és un esquer molt bo, perquè mira que bé que sé la marca, el model, la matrícula, ho sé tot. Et dono tota la informació perquè tu t'ho creguis. Total, amb una foto dels nens que se l'han fet al garatge. Fixa't bé, per això, com que no ho saps, és per aquí. Però, sobretot, avui jo us vull avisar d'un tema molt important que m'està passant massa i ja sabeu que m'anticipo i quan veig que hi ha masses coses us les dic. Què és? Les estafes a la gent gran. S'està estafant moltíssim a la gent gran. L'altre dia parlàvem de les vacunes, dels falsos intents de vacunar gent gran a canvi de diners. Doncs ara el problema que tenim és que tenim a la gent gran digitalitzada. I aquests estafadors funcionen com els depredadors de la selva. Què és? Busquen la manada i amb la manada aquí van. Van a per les cries i van a pels sèniors. Doncs ara mateix a internet hem fet una gran manada. Per què? Perquè ens hem digitalitzat tot i els hem posat tots allà dintre. I aquesta gent no controlen. A més, estan tancats a casa i volen comunicar-se. I per qualsevol via els hi accedeixen, els hi miren d'agafar la confiança i a partir d'aquí els comencen a estafar i a treure els diners. Van de bona fe i et trobes en casos duríssims. El cas d'un senyor que li varen fer capitalitzar la seva jubilació, per tant va treure tots els diners que podria tenir, tots, perquè creia que ajudava amb una altra família, li varen robar més de 100.000 euros. Mare meva. Això ha sigut una estafa que va a països d'aquests que tu després no pots arribar-hi, i aquesta gent ho han perdut tot. I ara te trobes aquesta persona estafada i que ja no té jubilació, que ja no té res. Com aquest, te'n puc parlar d'un altre. Un altre també, la senyora coneix amb un senyor, tot molt correcte, es passen les fotos, les famílies, la mainada, etc. A partir d'aquí et venen amb uns embolats de que el nen està malalt, de que jo estic en un altre país, necessito, sisplau, i si me pots enviar 6.000 euros, jo te'n tornaré 9.000, etc. I a partir d'aquí comença la roda. Quan ja et diuen, deixa'm 6.000 euros, que te'n torno 9.000, a veure, això no passa cada dia. Però, Helena, passa. És que a mi és el que me sap greu dir-ho, de dir, quan tu veus l'estafa de fora, tu dius, va, home, va, és impossible. Però quan tu veus i coneixes i tens a la família davant i t'ho estan explicant i veus aquesta gent destrossada, això passa. I la gent hi cau. I molta més gent de la que ens pensem necessiten aquesta comunicació i parlen amb qualsevol persona. És important que ho diguem 1:40 vegades. Com és possible que en aquests moments, després de pel·lícules, que ens hem inflat, els que ens dediquem a això de la crònica negra, a parlar 1000 vegades del tema de l'estampita, a data d'avui hi ha gent que pica? Com és possible? Doncs és així. Sí, és que els timos, o sigui, la tecnologia no ens fa timos nous, és el timo de tota la vida... Passat pels sedars de la tecnologia. Exacte. Què te fan? Te comencen a demanar amistats per les xarxes. Digue-li Instagram, digue-li Facebook, digue-li el que sigui. A partir d'aquí ja comences amb uns xats que nosaltres, com a forense, localitzar qui hi ha darrere ens és difícil. Sí que tenim cosetes per enviar, però hem de demanar permís. Llavors, a partir d'aquí, a més, van amb molta calma i, sobretot, van molt a per dones. Per què? Per què? Perquè per homes l'estafa és l'extorsió directa. Hola, què tal? T'ensenyo i tu caus. O sigui, 5, 4, 3 ja has caigut. I, en canvi, en les dones costa més. I s'ha d'anar fent un vincle, s'ha d'anar fent una relació, s'ha d'anar fent una amistat. No són tan confiades. No, al contrari. Però per això, fixa't bé, per això, a poc a poc, és molt pautada i trigaran 6 mesos, però al final, com que has agafat aquesta confiança de 6 mesos, com que no és un pim-pam, dame 1.000 euros, saps què t'ho vull dir? Com que el coneixes i saps de la seva vida, que a més és tot mentida, doncs a partir d'aquí ja està, és quan te demanen diners. Per tant, sisplau, a tothom, primer de tot, si ja parlen estranger i parlen una mica francès, per dir-ho d'una manera, que són les estafes que et venen de Costa d'Ivori, si et demanen diners, si a més per recuperar els teus diners et demanen més diners per desbloquejar la compte,
sisplau, no us en refieu. I sempre que algú us demani amistat, feu el favor d'agafar la fotografia del seu perfil i buscar-la pel Google, que veuràs que aquest personatge no té un sol perfil, és que en té 250.000. I en Patrick es diu Bernardo, i es diu Manolo, i es diu el que vulgui. Siguem desconfiats, i si no sabeu buscar-ho, sempre hi ha persones que us ajudarem. Però vigileu, perquè ara mateix hi ha gent que han perdut les seves pensions. Això també passa quan et demanen contactat per LinkedIn? Sí, exacte, sí, no, la xarxa que vulguis. Clar, és que amb això com tries? Vull dir, jo veig allà i vaig fent, vale, d'acord, no diràs, doncs no. El tema està aquí. A partir d'aquí ja Com saps qui hi ha darrere d'un nom? És que no tinc ni idea. Si t'interessa o no t'interessa. LinkedIn és una xarxa que aquí agafem tothom perquè, cony, xus, és una xarxa professional i tu el que vols són contactes i, a més, obrir la xarxa a tothom. Aquesta tu la vas acceptant. Però la que t'obren al xat i és hola, amigo, quiero hablar contigo o me interesa tu perfil o no sé què. Pues jo no. Fora i ja està, directament. I si no, bloquejat, que no passa res per bloquejar, escolteu. I a més, una teràpia molt bona, que a mi m'ha anat molt bé, és fer un neteja de les xarxes perquè, oye, sí. Et renova. Te renova. T'haig renovat avui, jo, tu. Sí, jo me veig molt renovat, la veritat que sí. Netegeu xarxes, jo us ho aconsello. Bruno, bona Pasqua, que vagi molt bé, fins la setmana que ve, no l'altra, perquè clar, ja hem d'anar cap a mitjans d'abril. Que vagi bé, gràcies.